juga habitualment el de nou Dark Club i el Daniel Zamata juga a l'Aigües Poses, un club de Sant Andreu de la Barca i que és substantiu de Catalunya. Tots els nouvinguts podran apropar-se a fer la diana elèctrica d'aquí a l'esquerra. Pensem que la punta del narra és com una huella i com si no es poden veure exactament el lloc on han estat i on han clavat. Per tant, des de la distància respira, que són tots com en 93 metres. És una mesura rara perquè és la comparació dels terratrèmols. Des de la posició mira, a vegades es fa molt difícil poder veure si l'agua està clavada o no i si fa un fil al mig o per sobre i clar, en funció de l'allò que està clavat també canvia els càlculs per saber quin doble de fer per cada partida exacta. Vamos!